Ha arribat el dia. Avui, després de diverses setmanes de fabricació al taller, és el moment de muntar les peces sobre el terreny. Amb només un matí de feina, això ja semblarà una casa. Un dels primers passos del muntatge no comença aquí, sinó al taller, on es carreguen totes les peces a sobre d'aquest camió que veiem. Com que totes les peces venen numerades des del taller, és molt fàcil saber com s'han de carregar el camió en funció de l'ordre amb què seran muntades sobre el terreny. La veritat és que, acostumats a les obres tradicionals, maó a maó, sobta veure amb quina rapidesa es munta una casa de fusta. En mitja hora ja hem vist 4 parets muntades. Hola, Tiberio, explica'ns, com funciona això? Què estás fent ara? Pues mira, te explico. Lo primero, ayer y anteayer estuvimos replanteando todo el nivel inferior, que es todos los durmientes. Y después, cuando está todo nivelado, todo bien calcado, venimos con las paredes. Intentaremos dejar en el primer día de montaje toda la planta baja más las vigas del forjado. El siguiente día pondremos las paredes de planta segunda y vigas de cubierta. Y el tercer día ya cerramos con panel. 3 dies. 3 días de montaje de estructura. A diferència de la construcció tradicional, hem tingut molta feina prèvia, amb en Tiberio, sobretot a l'hora de mecanitzar i de marcar bé el replanteig de cada part de la casa. Nosaltres venim més de la construcció tradicional, però clar, estem veient que el mercat ens està demanant cada cop més anar cap a aquest sistema, no? Molt més ràpid de construcció. Aquesta és la màgia de les cases de fusta. Fa menys de 3 hores aquí només hi havia una llosa de formigó. I ara, fixeu-vos en tot el que hi ha.